Fins a una cinquantena de pilots va prendre la sortida aquest dissabte de la 42a edició de la pujada en costa de Riells a Sant Feliu de Codines, organitzada un any més per l'escuderia Vall del Tenes. Una prova que forma part del Campionat de Catalunya i d'Andorra de pujada en costa i que suposa la darrera prova de la temporada. Una pujada amb molta tradició, que enguany ha comptat amb la presència de pilots vinguts de França, Santander o el País Basc. La pujada es ve fent des de l'any 69, ja porta 45 anys, i l'any 74 aproximadament, no sé si recordo perfectament, es va incloure el campionat de muntanya d'Espanya. Vull dir que és un campionat que per antiguitat nosaltres, els membres de l'escuderia Vall del Tenes, Sant Feliu de Codines, pensem que és de les que té més glamour. El pilot lleidatà Jordi Galofré s'imposaria en les dues mànegues oficials i, per tant, s'alçaria amb el triomf a la general, seguit de Juan Antonio Castillo, de Santander, i Francesc Moner. Pel que fa als pilots de casa, cal destacar la vuitena posició de la general del pilot de Riells, Carles Palou. Una 42a edició que ha viscut tota una novetat fins ara inèdita, la presència de cotxes elèctrics. Aquest any i aquesta primera, fan la primera cursa de muntanya que surten vehicles elèctrics de les ecosèries, hi ha 5 participants, i després n'hi ha, per dir-te alguna altra novetat, tenim en Moner, que el Gerard de la Casa, que normalment surt amb un World Rally Car, avui estrena un speed car, aviam com li funciona, aviam si sap fer una. La carretera BP-1432, que uneix Riells i Sant Feliu de Codines, va tornar a plegar dissabte als amants de la gasolina, el motor i els cotxes amb història.